jornades electorals, policromia dels cartells de propaganda electoral. Heus ací un dels més significatius del front d'ordre que afirma, no passaran. Un altre cartell, aquest és del front d'esquerres i s'hi veu la noble figura de Francesc Macià i unes sòbries paraules indicadores del deure a complir. 16 de febrer, catalans. Un altre cartell encara, el rostre dolorós i digníssim del president Lluís Companys, l'home del sacrifici heroic. I no obstant, malgrat l'amenaça terrible del cartell, han passat. El tren venint de Terres de Castella, on el seu pas ha estat acollit amb veus de fraternitat i d'alegria, avança triomfalment ja en Terres de Catalunya. Passadissos de l'Express. Heus ací Martí Barrera, emocionadíssim. Heus ací el comandant Pérez Farràs, sempre cordial i efusiu. Pere Mestres i Joan Comorera, disposats novament a lluitar i a triomfar. Ventura Gasol, el poeta, el conseller de Cultura, l'home de llibres i de combats, el president descansa. Les emocions han estat massa fortes i s'ha retirat al seu departament i el mateix ha fet el conseller Lluís Ballescà. Arribem a Castelldefels, on s'ha de formar la comitiva d'autos que ens durà a Barcelona. Sonen unes músiques, esclaten en l'aire uns aplaudiments, baixen del tren el president, els consellers, amb ells baixa el diputat a Corts, Josep Tomàs i Piera, que ha viscut amb serenitat les hores de l'exili i amb serenitat viu les hores del triomf. És emocionant l'espectacle d'aquesta multitud en la qual hi ha representació de totes les classes socials que clama el retorn dels que han sofert per les llibertats de Catalunya. Dones, vells, infants, flors, banderes, pancartes. La comitiva es posa en marxa. Els automòbils oficials on van el president de la Generalitat i els seus consellers, els de la premsa, els del comitè organitzador de l'arribada, els dels operadors de cinema, avancen per la cinta de la carretera camí de Barcelona. Pobles de la ruta, Viladecans, Gavà, Cornellà, Esplugues, malgrat el fred, malgrat el vent, el poble espera els que retornen triomfants. Les banderes de Catalunya i de la República, sang i or i púrpura, emplenen de llum el matí gris. Hi ha pancartes de salutació, crits d'alegria. Ja són aquí, ja els tenim aquí. Infants de les escoles Esplugues. Han volgut també retre homenatge a l'honorable president de la Generalitat i als seus consellers. Heus ací un bell gest dels mestres d'aquests infants que, quan siguin homes, recordaran amb emoció. Nosaltres sortirem a rebre el senyor Lluís Companys, que ens retornava les llibertats. Avinguda del 14 d'abril, data gloriosa. La presència del president i dels consellers és saludada per un enorme i simbòlic vol de coloms en llibertat. L'obelisc capí Margall, florit i voltat de gent que espera. El poble de Catalunya, que uneix el seny a l'entusiasme més fervorós, avui dona la més bella prova de civisme. Thank you.
Heus ací la ronda de Sant Pere. Les fluvistes de la Rambla s'uneixen a l'homenatge i hi ha una pluja fluïda damunt els que arriben victoriosos. L'arc de triomf, que mai com avui ha estat arc de triomf. Alta, solitària i triomfal, uneix el vent la bandera de Catalunya. Sota l'hort i la sang d'aquesta bandera s'aplega un poble digne que vol viure una vida de pau, de cultura, de treball i de germanor. De la Generalitat, en el qual petaven les bales del 6 d'octubre. Ara hi veiem l'honorable Lluís Companys, l'alcalde popular de Barcelona, Carles Pi Sunyer, i el comandant Pérez Farràs, que diu unes paraules al poble. Germans, aprofito aquesta avinentesa per agrair-vos de tot cor tot el calor i carinyo i afecte que m'heu demostrat durant aquesta temporada que ens ha passat al continent. Quan un poble segueix amb un que lluita a l'entusiasme que heu fet vosaltres, no una vida, un milió de vides com tingués, no serien suficients per pagar-vos aquest entusiasme i aquest agraïment meu. Soc dels homes que oblido les ofenses, menys les atencions, per petites que siguin, aquestes moren en mi.